Avui dijous s'han afegit a l'escola els últims alumnes de secundària que encara estaven de vacances. Per això a l'entrevista hem volgut parlar amb una responsable de la Federació d'Associacions de Pares d'Alumnes del Vallès Oriental. Serà per conèixer les seves necessitats i recursos que encara calen en el sistema educatiu. I és que, segons les dades de la mateixa FAPAC, hi ha 61 centres de tota la comarca que tenen algun aula amb barracons. Parlarem d'això, de la segregació escolar i de com els atemptats del mes d'agost a Barcelona poden afectar el dia a dia de les escoles. Per parlar del nou curs escolar, tenim al plató de BOTV avui a Sandra Becerril, membre de la Junta de la FAPAC al Vallès Oriental Maresme. Gràcies per haver vingut. Gràcies a vosaltres. La Generalitat diu que aquest any hi haurà 5.000 professors més a tot Catalunya. Ho noteu, un augment de professors, com el que expliquen? El curs no ha començat, per tant, encara no ho hem notat. Avui tot just ha sigut el primer dia. El que notarem, suposo, és que aquests 5.000 professors el que suposa és una hora menys per professor lectiva. Això és com es traslladarà a les aules. Aleshores, la veritat, estem contents per aquest increment, però creiem que és del tot insuficient. Per tant, tampoc s'acabarà notant molt. Pensem que no es notarà gaire. Quines mancances, quins recursos creieu que fan falta a dia d'avui? Nosaltres, bàsicament, el que veiem és que falta més finançament. És el problema que venim arrossegant des de fa molt de temps i continuem igual. Pensa que la LEC va establir que en l'any 2017 havíem d'estar en una inversió d'un 6% del PIB i nosaltres ara estem al 2,9. Per tant, continua havent molta necessitat d'inversió. Com es traslladaria aquesta inversió? Doncs en molts aspectes. Per exemple, la ràtio per professor o grup actualment, doncs ens podem trobar que a P3, P4, P5, infantil, el màxim que marca la llei són 25 alumnes, però fàcilment podem arribar a 27. És a dir, 27 alumnes per una classe de P3, com està passant a moltes classes de la nostra comarca, doncs pensem que és una ràtio molt alta. Parlem molt d'innovació. Per exemple, tots aquests últims mesos s'està parlant d'innovació. És molt difícil innovar en una escola si no hi ha recursos. I els recursos són persones i les persones són diners. Per tant, fa falta que s'inverteixi molt més en l'educació pública. Quantes escoles hi ha ara mateix al Vallès Oriental amb barracons? Doncs amb barracons, exactament, hi ha 13 municipis que tenen escoles amb barracots i calculem que al voltant d'uns 60 barracots. Des de la FAPAC també us fixeu molt en la segregació escolar. Quantes escoles a la comarca estarien en aquesta alta complexitat que anomeneu? Centres d'alta complexitat, que és la classificació que fa el Departament d'Ensenyament, no és nostra, al Vallès Oriental hi ha 13. El que és molt important de destacar és que nosaltres tenim diversos municipis, com Granollers, Les Franqueses, Montornès, que estan entre els 10 primers municipis de Catalunya amb segregació escolar. I pensem que és un dels problemes que ens afecta molt a nosaltres com a comarca i a tot el país. Aquesta segregació escolar, que és bàsicament que alumnes per el seu origen social o... La segregació escolar vindria a ser que alumnes d'un mateix perfil socioeconòmic, en aquest cas baix, doncs estan agrupats en un mateix centre, amb la qual cosa no hi ha barreja com trobaríem a la societat normal. És a dir, nosaltres vivim en una societat que és prou heterogènia, on hi ha gent de diferents procedències i de diferents nivells socioeconòmics. I a les escoles ens trobem que es produeix aquesta separació molt clara, i en alguns municipis molt més que en altres. Els atemptats que hi van haver el 17 d'agost afecten d'alguna manera a la vida del dia a dia de les escoles? Afectaran, creieu, aquest curs? Doncs nosaltres pensem que sí que afectarà, perquè ja a l'inici de curs sabem que hi ha moltes escoles, molts professors que estan ja plantejant activitats dinàmiques per parlar. És a dir, per una banda tenim com els infants i els estudiants poden haver rebut aquests atemptats i tot el procés que es pot fer amb ells a les aules. I després també pensem que pot afectar en els col·lectius de persones musulmanes. I aleshores aquest és un tema que ens preocupa molt. Com treballarem aquesta inclusió, que no es facin diferències, que sabem entre tots treballar per una inclusió veritable i
que aquests atemptats no suposin una ferida més a obrir entre diferents comunitats o diferents religions. Sandra Becerril, membre de la Junta de la FAPAC al Vallès Oriental i Maresme, moltes gràcies per haver vingut. A vosaltres.